Les cooperatives vinícoles de Catalunya juguen un paper molt important dins del sector. Més de la meitat del vi que es produeix a Catalunya s'elabora en alguna cooperativa i la seva presència està en 10 de les 11 denominacions d'origen del país. Per seguir sent capdals, el sector ha presentat la primera botiga en línia de vins i caves cooperatius. Es tracta de Vinis Coop, un catàleg digital amb més de 100 productes. I en aquesta plataforma hi participen, de moment, 12 cooperatives catalanes, i entre elles n'hi ha una del Camp de Tarragona i dues de les Terres de l'Ebre. Joaquim Domingo, una d'aquestes és on et trobes tu, la cooperativa de Gandesa, que ara, gràcies a Vinis Coop, pot vendre d'una manera més directa, sense intermediaris. Per què? Bona tarda, Jordi. Doncs perquè no es tracta d'un marketplace, sinó un e-commerce. No hi ha intermediaris, com comentaves ara mateix al principi, i això facilita molt més la venda directa al consumidor. Per què? Doncs perquè té Vinis Coop, té el seu propi magatzem i la seva pròpia logística. Ens acompanya Arnau Sabater, que és comercial d'aquí de la cooperativa de Gandesa. Bona tarda. Hola, bona tarda, Quim. Com està estructurat el Vinis Coop i quina és la vostra aportació en aquesta nova plataforma digital? Bé, nosaltres, Vinis Coop, primerament ens va vindre a comentar la proposta i des d'un primer moment vam estar molt interessats perquè era una gran forma d'estructurar una mica tots els vins de cooperatives de Catalunya en una sola plataforma. Ells se n'encarreguen de la logística, tenen el seu propi magatzem i nosaltres simplement els hi proporcionem el vi. Això fa que sigui molt fàcil, que arribi després finalment al consumidor, i a nosaltres a la vegada també ens és un gran recurs per arribar a molta més població, ja que tindre un canal més de venda a internet, en la importància que té avui en dia, pues fa que sigui molt... Bueno, va, que tinc una... De moment hem tingut una participació minsa encara, però a poc esperem que pugui anar augmentant i que sigui una cosa interessant. Estem parlant d'aquesta participació. Com és el vincle entre Vinis Coop i el celler de cooperativa d'aquí de Gandesa? Bé, nosaltres, diguem, vindríem a ser els proveïdors del vi, que després venen a través d'ells de la web, però tenen això, tenen aquest recull de vins de les cooperatives i a la vegada pues, també és una manera que ens fan ells de promoció, nosaltres posem el vi i ells, entre cometes, també ens donen aquesta visibilitat en aquesta plataforma que han creat ara nova. Quins són els vins que vostès oferiu a Vinis Coop que el client podrà trobar en aquest lloc web? Bé, nosaltres principalment a Vinis Coop tenim este seguit de vins que podeu veure aquí darrere. Són les diferents games que fem aquí a la cooperativa de Gandesa, que van des de vins més joves, de vinyes joves i vins més afruitats, per tant, fins a vins en criança i vins com podrien ser tan representatius com el Som 19 d'aquí a la Terra Alta, que aquí a les Terres de l'Ebre és un vi bastant conegut i en molt de recorregut, o games tan emblemàtiques com la que tenim dels Pureses, que són monovarietals, que provenen de vinyes molt velles i permeten d'aquesta manera conservar... al fer aquests vins el que fem és que els pagesos puguen conservar aquest tipus de terres que, si no, d'altra manera arrencarien la vinya. Ara mateix ens trobem de ple amb la Verema. La Terra Alta, si més no, és coneguda per les seves garnatxes. Clar, aquesta plataforma vincula també al territori, o sigui, no només als cellers, sinó territori. Sí, exacte. Al final, les cooperatives, fonamentalment, quan van fundar la majoria d'elles, servien per arrelar tota aquesta pagesia del moment al territori. Avui en dia també ho fan en una labor molt important social i cultural, i d'aquesta manera Vinis Coop fa una mica un recull de tots aquests valors, no? Ja que al final és una conjunció de cooperatives les que formen part d'aquest projecte, és un projecte molt engrescador en aquest aspecte i tant. Arnau, moltes gràcies i molta sort. Bona tarda. Moltes gràcies, a vosaltres. Parlem de més ventes a través de la plataforma. Sandra, bona tarda. Molt breument, aquesta plataforma Vinis Coop ampliarà, no?, tot aquest catàleg que ja teniu, perquè la vostra aposta forta, a part de la presencialitat, com podem veure, també és la venda per internet. Pues sí, esperem que la cosa sigui bona. En teoria tenim moltes ventes a internet, cada vegada se va incrementant, i esperem que això, aquesta nova plataforma, pues, ajudi també a augmentar més les ventes, ja que és un vi conegut i tot és conegut. Sempre és una empenta. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sandra, i bona tarda. Doncs l'objectiu principal de Vinis Coop, com comentàvem durant aquesta entrevista, és el de connectar, sobretot, vins de qualitat i territori amb el client, i si més no, com on estem ara mateix, a la cooperativa de Gandesa.
Exacte, i sobretot, Joaquim, mantenir viu tot aquest esperit vinícola i cooperativista que tenim arreu del territori. Moltes gràcies per explicar-nos aquesta proposta. Però vaja, el vi és un element fonamental del territori, però en tenim d'altres de dinamització. I abans, però, una pregunta per seguir. Quants de vosaltres heu jugat o jugueu amb els clics, actualment coneguts com a Playmobils? Doncs aquests dies, Montblanc és la capital d'aquesta joguina. Després d'haver-se de cancel·lar l'any passat, ha tornat Clicània, un punt de trobada per a famílies i aficionats del món Playmobil. Fins a una dotzena de diorames són els principals protagonistes d'aquesta fira, però també s'hi poden fer altres activitats paral·leles. Josep Ardila, Clicània és tot un èxit. De fet, aquest primer cap de setmana ja s'han exhaurit totes les entrades. Què és, per exemple, el que més t'ha impressionat a tu, que t'hi has passejat a baix aquesta tarda? Què tal, Jordi? Bona tarda. Doncs realment és difícil quedar-se amb algun dels diorames, perquè tots tenen moltíssims detalls que, vaja, t'hi passes estona i estona. Per exemple, aquest que tinc al meu darrere és un poblat del Pare Noel, i s'hi poden veure tot tipus de detall. El Pare Noel, aquí que ho veieu, els follets treballant, vaja, realment espectacular amb tots els detalls que podeu veure aquest diorama. Com veieu, ara hi ha poqueta gent, estem a punt d'arribar a les 7 de la tarda, això vol dir que a l'edició d'avui, d'aquest dilluns, ja tanca, demà i tornen. Quim Carau, de l'Oficina de Turisme, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Al cap de setmana, entrades exaurides, per demà encara en queden, però, En queden, més per la tarda que pel matí, és a dir, qui vulgui venir s'haurà d'espavilar molt. Si vol venir al matí, a la tarda hi ha més possibilitat. Franges de 2 hores per entrar i, escolta'm, la gent molt diligent, abans de les 7 tothom despeja ja. Sí, sí, potser això és de les coses bones que té la pandèmia, estem comprant amb temps i també ens comportem doncs, respectant els horaris, ens ha agradat molt. Escolta'm, un festival que porta moltíssima gent, família sobretot, i nens i nenes, però no tant nens també, Exacte, hi ha també molt aficionat a Playmobil, que sobretot aquests són els de primera hora. Els del dissabte al dematí era molt aquest perfil. I després, a partir de dissabte a la tarda, diumenge i avui dilluns, doncs aquest perfil familiar, però molt transversal, No només amb nens petits. També hi ha nens que fa temps doncs, que han fet els 18. Sí, sí. Veieu que estem sortint, perquè tot just aquí on hem començat la connexió és l'antiga església de Sant Francesc, la part central del festival, però al costat, Quim, hi ha una carpa on hi ha un altre dels atractius del festival, que és venir a comprar clics. I tant. Aquí és la zona de botigues i aquí doncs, és on pots trobar allò que et permetrà després fer el teu diorama a casa, potser per Nadal preparar-te un pessebre de clics. Doncs sí, és aquí el lloc on trobar també aquells detallets que complementen un diorama a casa, aquella peça que potser està descatalogada o aquella que és l'última novetat. Això és el que podem trobar en aquesta carpa adjacent. Quim, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Això esperem, sí. Demà, com dèiem, encara hi ha una altra jornada i ara parlarem, a veure, perquè ara, clar, la gent ha sortit de dintre l'església però se n'ha anat aquí a la part de venda a comprar. Ens acompanya l'Albert Padró de Clicks and Bricks. Albert, bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, què hi podem trobar a la vostra botiga? Perquè és el que dèiem, la gent pot comprar clics, però hi ha gent que va buscar coses especialitzades, concretes... Sí, bueno, pots trobar de tot. Gent des de que busca una peça que li falta d'alguna casa, d'un cotxe, del que sigui, o que busca algun animal en concret o algun personatge en concret, pots trobar de tot, de tot. I escolta'm, hem començat la connexió just davant del diorama del Pare Noel, que aquest l'has fet tu, Explica'ns una miqueta quanta feina hi ha al darrere de fer un diorama com aquest. Moltíssima, Molta feina i no ho sé, un dia m'agradaria comptar les hores que hi dedico perquè no ho he fet mai. Però... No ho has fet mai, no? No he fet mai posar-me el cronòmetre a comptar-ho, però és una borrada d'hores, Vull dir, és una cosa abismal, podríem dir. I de peces, això més o menys ho tens comptabilitzat, quantes n'hi hauria o què? Per fer-nos una idea, tampoc, No t'ho puc dir, no t'ho puc dir. Feina per l'any vinent, va. Pensa que, per exemple, el diorama que he muntat a l'oficina de turisme d'un càmping, que és només una taula, en aquest n'hi ha 6, en aquest n'hi ha 100 i poc figures, vull dir que en un més gran pots tirar bastant cap amunt, no? Però bé, és molta feina, sí, sí. Escolta'm, contents d'aquest primer cap de setmana, Albert, o què? Sí, la veritat és que sí. Jo, la veritat, esperava menys gent, vull dir, perquè sent realista, diguéssim, no?, amb el tema del Covid, no esperava que vingués tanta gent. I no estic notant una diferència amb edicions anteriors al Covid, diguéssim.
Albert, que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Vinga. Doncs l'Albert, una de les botigues que podeu trobar aquí en aquest festival, Cuicània, aquesta 13a edició. Demà encara hi podeu venir i s'allargarà encara aquest proper cap de setmana, 16 i 17 d'octubre d'aquest 2021 aquí a Montblanc. Aquesta setmana se celebra el Dia Mundial de la Vista i avui ens volem fixar precisament en la Biblioteca Central Xavier Amorós de Reus. Aquest equipament és un dels més adaptats per donar resposta a les persones que pateixen alguna discapacitat visual, ja que disposa de diversos llibres escrits en braille i també d'un espai de baixa visió que compta amb una telelupa, ajudes òptiques i un ordinador amb síntesi de veu. I avui, per ser encara més inclusius, s'ha donat a conèixer el sistema de lectoescriptura, el braille, als més petits de la ciutat, a través del sigle L'Hora del Conte. Paula Jansà, com ha funcionat aquesta experiència? Bona tarda, Jordi. Doncs jo crec que ha anat molt bé, perquè a més, com deies, són llibres que estan escrits tant en braille com també en tinta i han ajudat els nens i les nenes a conèixer una mica més sobre el braille. Si et sembla, parlem primer amb el Jordi Cardús, que ell és afiliat de la ONCE d'aquí de Reus i és la persona que ha explicat aquests contes als nens. Jordi, explica'ns una miqueta com funciona el braille. Tots sabem el que és el braille, però com funciona? El braille funciona a través de 6 punts, que coordinats entre ells doncs, configures les lletres. N'hi ha lletres de 2 punts, de 3 punts, d'un punt sol, de 6 punts, de 5 punts, etc. I llavors, doncs, a base de combinacions, doncs, crees una lletra. Em preguntava el presentador que com ha anat aquesta presentació, aquesta lectura d'aquest llibre, perquè a més has comptat amb l'ajuda de nens i nenes que han vingut a llegir amb tu. Molt bé, els nanos són molt macos i ajuden molt. Ha anat molt bé. Gràcies, Jordi. I coneixem una mica més sobre tot aquest tema de la lectura i ho fem amb la Laia i l'Arantxa, que, Arantxa, tu ets directora de l'ONCE aquí a Reus. Parla'ns una mica dels llibres que heu donat a la Biblioteca Xavier Amorós i d'aquesta forma d'inclusió perquè poden llegir tant nens amb braille com nens amb tinta. Hem donat 4 títols aquí a la Biblioteca Xavier Amorós. Un d'ells és el que hem llegit avui i els altres els tenim en aquesta taula d'aquí. Sí, i així els vas ensenyar. Els tenim aquí. Llavors, el que estaves dient és que aquests llibres, a part de tindre el format en braille pels nostres nens que són cecs o deficients visuals, tenim la part en tinta, perquè aquests nens que estan a les escoles normals, estan integrats a les aules, puguin llegir aquests llibres juntament amb els seus companys i no se sentin desplaçats, que hi hagi una integració. A part, tots tenen la part en relleu dels dibuixos, en comptes de ser simplement un dibuix o una imatge, és una imatge feta amb diferents materials perquè el nen que és cec pugui identificar aquestes formes i ajudar a entendre la història. No? Hem donat aquest llibre que hem mirat abans, La Rugueta Goluda, i tenim aquests altres. Aquest és per nens més petits, no, que està pensat una miqueta perquè comenci a identificar les formes, a treballar aquest tacte, no? Que és que al final el que els servirà per aprendre braille. I llavors aquests altres dos són com La Rugueta Goluda, tenen dibuixos, tinta i braille. Aquest és molt maco perquè aquí al final tenim tots els peixets. I estan tots fets amb diferents textures. Exacte. I formes. Perquè el puguin identificar. Gràcies, Arantxa. I Laia, de fet, tu ets mestra del CREDB de l'ONCE d'aquí de Reus, perquè, clar, els nens i nenes cegues també han d'aprendre a llegir braille. Com ho feu? Com funciona? Doncs bé, nosaltres el que fem és que anem per les escoles i el que fem és treballar el sistema lectoescriptura en braille, de manera que aprenguin a llegir igual que els seus companys, però en aquest cas amb el braille. I també el que fem és assessorar tot el professorat i adaptar el material per donar accessibilitat, fomentant sobretot la inclusió de l'alumnat amb discapacitat visual a les escoles. Ens comentaves abans que hi ha nens que aprenen a llegir braille més ràpid que un nen que llegeix en tinta. Vull dir que al final això depèn de les facultats o de cadascú, no? Bueno, al final cada nen té, no, té la seva evolució i el seu procés i segons les dificultats o les capacitats de cada alumne, aprendrà a llegir abans o després. Ja no té res a veure, de vegades la discapacitat és simplement depenent de cada nen. Gràcies, Laia. I si us sembla, acabem, companys, venint cap aquí, que estan la Laia i el Pol, i que ens explicaran una mica perquè ells han viscut aquest conte a contes. Pol, explica'm una mica, tu sabies el que era el braille? No. I què t'ha semblat aquest conte a contes? Molt xulo. Molt xulo. Què has après? Que hi ha nens cecs que els costa llegir i amb aquesta màquina ho poden aprendre. I tu, Laia, que sabies el que era el braille? No. I has pogut llegir amb el Jordi? Sí. T'ha agradat? Sí.
coneixes aquest conte? Sí. L'havies llegit ja? Mira, doncs així és una forma diferent d'aprendre. Doncs Jordi, ja veus, una hora del conte que ha sigut superprofitosa i que els nens i nenes han pogut aprendre sobre el Braille. A partir de divendres finalitzaran la gran majoria de restriccions que encara hi ha vigents per frenar la pandèmia. D'aquesta manera, bars i restaurants recuperen el 100% de l'aforament, tampoc hi haurà límit de comensals per taula, no caldrà respectar distàncies i podran obrir amb l'horari d'abans de la pandèmia. La cultura també recupera l'aforament total, fins ara era del 70%, i pel que fa als esports, els entrenaments i esdeveniments a l'aire lliure podran tenir un 100% d'ocupació i un 80% d'aforament als interiors. L'oci nocturn es manté tot igual. Recordem que des de dijous passat que va poder reobrir de nou, ho pot fer amb un aforament del 70% i amb passaport Covid. Això sí, la mascareta continuarà sent obligatòria a tots els interiors o quan no es pugui mantenir la distància d'un metre i mig. Joan Cama, com han rebut els diversos sectors aquesta notícia? Doncs en general amb molta alegria, no només per la recuperació dels ingressos que s'han anat perdent al llarg de tot aquest temps amb la reducció de l'aforament, sinó també pel que aquesta tornada, per dir-ho d'alguna manera, a la normalitat suposa. De fet, aquí al darrere ho veiem, algunes terrasses parades, doncs bé, aquesta imatge canviarà entre avui i el pròxim divendres o el pròxim cap de setmana, ja que segurament hi haurà més taules, més cadires, i no farà falta que aquestes mantinguin distància de seguretat. En parlem amb Francesc Pintado, molt bona tarda. Què tal? Molt bona tarda. Com ha rebut el sector aquesta eliminació de les restriccions? Bé, el tema horari i el tema aforament segurament fa algunes setmanes es podia ja haver reculat i haver tret les restriccions com finalment han fet, però atenent a d'on venim amb l'estiu que hem tingut, doncs no podem estar més que contents i així ho hem de dir ben alt que estem contents i que doncs, al final aquest apropament, aquesta retirada de restriccions és un apropament a la normalitat i no podem obviar que va de la mà d'aquesta millora sanitària, d'aquesta millora de la baixada de l'índex pandèmic i de la pressió hospitalària. Per tant, doncs, molt contents i ho hem de dir ben alt. Entre d'altres qüestions, per exemple, ja n'hi haurà límit en el nombre de persones que seuen en una mateixa taula. Això, per exemple, vosaltres creieu que és una bona senyal, sobretot de cara a la campanya nadalenca, oi? Sí, hem de pensar que ara hi ha un canvi de fase. Comença a acabar la calor, la vida a les terrasses, evidentment doncs, tenim un clima que fins al novembre ho permet, però doncs, hi anem veient aquest hivern, aquestes reunions de Nadal, aquesta possibilitat de tornar a fer trobades grans en forma de comunions, de bodes, de celebracions familiars, de trobades d'amics, que doncs, aquests dos anys han estat, no han estat possible de dur a terme. Per tant, doncs, torno a repetir que estem molt contents. I des del punt de vista logístic, suposo que per als restauradors i també per als treballadors de restauració, aquesta total eliminació de certes restriccions els facilitarà molt més el dia a dia. Sí, és evident. Al final doncs, hem vist com establiments que no tenien terrassa no han pogut aguantar aquest període, aquesta duresa del Covid, en forma d'impossibilitat de facturar i com han baixat aquestes persianes per no tornar-se a aixecar. El fet de treure restriccions i treure, en aquest cas, aforaments i ampliació d'horaris farà doncs, que puguem apropar-nos a la normalitat, que crec que a passos agegantats i amb més pressa que lentitud estem visquent en les empreses de restauració i en l'hoteleria que tornen aquells índexs de facturació prepandèmics, evidentment comparant sempre històrics de més contra més d'anys anteriors. Creieu que serà una recuperació, per dir-ho d'alguna manera, immediata? És a dir, que es tornaran a omplir com solien veure terrasses i restaurants tant en interiors com en exteriors? Crec que tots estem veient les ganes, el que representa la restauració i, en definitiva, el turisme a les nostres vides. No? Les ganes que tenim de recuperar allò que tenim tan arrelat al nostre ADN i crec que tots, a passes agegantades, estem tornant a fer trobades perquè d'alguna manera el Covid anem aprés tots i estem veient
com doncs, la restauració, com veníem dient, regula, és segura i no ha estat un focus en cap moment, tot i que a vegades se'ns ha assenyalat, ha estat un focus de, doncs, en aquest cas de dispersió, d'augment del virus. Francesc, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé aquesta represa. La restauració, un dels sectors afectats, per dir-ho d'una manera, d'aquests canvis. I també la cultura, que passa del 70 al 100% de l'aforament. En parlem amb l'Eloi, cap de producció de la Sala Trono. Eloi, no sé si aquest dissabte, aquest diumenge, ja veurem la sala Trono plena de gom a gom, al 100% de l'aforament permès. Plena de gom a gom, si el públic torna a venir, que nosaltres l'esperem amb candeletes, sí. En el vostre cas, aquest canvi del 70 al 100% us afecta força. En altres indrets no podria suposar una xifra tan gran, però en el vostre sí, perquè és una sala relativament reduïda i, per tant, són força entrades que podreu tornar a vendre de nou, oi? Sí, nosaltres tenim una sala que són 80 localitats i, clar, passar del 70%, que no el podem complir ben bé, perquè com grups més petits de gent vinguin, menys localitats disponibles tenim, tenir-la al 100% i no haver-ne de bloquejar cap entre bombolles és un lujo. I a més, en el cas d'infraestructures culturals més aviat reduïdes com és el vostre, que tampoc compta amb un gran i nombrós equip humà, tota la qüestió logística també és una descàrrega de feina que a partir d'aquest de divendres dissabte notareu, suposo, o no? Sí, sí, per suposat. O sigui, haver de treure aquest bloqueig automàtic de localitats, corroborar que totes les localitats bloquejades siguin per separar bombolles familiars o a la taquilla ja presencial, detectar doncs, si el grup és de més de 6 persones, que tot això, alliberar-nos de tot això ja és una bona notícia. Eloi, per acomiadar-nos, hi ha entrades per aquest cap de setmana? N'hi ha. I què podrem veure? Val molt la pena que vingueu a veure Sonàmbuls. Som-hi, doncs, tots convidats. Eloi, moltíssimes gràcies. Ja ho veieu, la Sala Trono, que ens ha obert per explicar-nos aquest canvi en el tant percent d'aforament permès a partir d'aquest dissabte. I atenció, ja, malgrat les bones notícies i malgrat que les xifres van millorant progressivament des de l'executiu català, més enllà d'aprovar aquestes mesures, també ens recorden que tant en espais interiors com en espais on hi ha multituds en el qual no es pot mantenir aquest metre i mig de distància social, segueix mantenint això, la mascareta. Aquest cap de setmana a Tortosa podrem gaudir d'una nova proposta cultural emmarcada dins els actes de la capital de la cultura catalana. Es tracta del Festival Artèria, un nou espai on es cercarà combinar les arts vives amb ciència, tecnologia i naturalesa, en un espai artístic que convida a expressar els nous llenguatges artístics i socials i, sobretot, perquè Roger Font, els espectadors hi reflexionin. Ja està tot a punt aquí, però, a la capital del Baix Ebre per aquest nou festival? Bona tarda, Jordi. Tot a punt aquí a la capital, en dos punts en concret, on som nosaltres ara mateix, que és el Museu de Tortosa, l'antic escorxador, i el Teatre Auditori Felip Pedrell, on també hi haurà actes durant demà i el cap de setmana. Parlem primer de tot amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, Enric Roig. Enric, molt bona tarda. Molt bona tarda. Explica'ns com s'ha preparat aquest festival que arriba per primer cop a la ciutat, no sé si per a quedar-s'hi en el temps. Certament. En l'any de la capacitat de la cultura catalana hi ha uns projectes que nosaltres diem projectes llavor. I Artèria, de Roberto Olivan, és un projecte llavor. Per nosaltres és un retrobament de Roberto Olivan en la ciutat de Tortosa, la ciutat que l'ha vist néixer. I en aquest sentit és un projecte que no només és dansa, sinó que a la vegada és ciència, tecnologia i natura, que compleix clarament en els objectius de capital de la cultura catalana. Internacionalització, posar la mirada sobre Tortosa, per tant, tot el país sabrà que Tortosa és un festival que té voluntat de continuar per tal de poder veure la cultura que vivim, la cultura que expressem a l'Ebre i a Tortosa, i a la vegada posar en valor els nostres grans valors, valor de redundància, com són els nostres productors, artistes i creadors com és Roberto Olivan. És un festival que conjuga dansa, ciència, tecnologia i natura. Però això ho explicarà millor ell, eh? Ho explicarà millor ell. Precisament en aquest sentit, ara en parlarem després amb el Roberto, com és d'important poder posar en valor totes aquestes disciplines i ítems en comú aquí a Tortosa per un festival que, com explicàvem, arriba per primera vegada aquí a la ciutat de la mà de Roberto Olivan. Perquè la voluntat de capital cultura catalana a Tortosa el que vol és
que aquesta mirada sigui una mirada de cultura interdisciplinar. La cultura que vivim, la cultura que vivim va molt més enllà del fet cultural pròpiament dit. La cultura és menjar, la cultura és tecnologia, la cultura és expressió artística, és dansa, és música. I, per tant, encaixa perfectament, i per això li vam encarregar a Roberto ja fa un any aquest festival per tal de treballar interdisciplinarment en totes aquestes disciplines. Doncs, Enric, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i el convidem a que se segui, si li sembla, perquè així acabarem després podem veure un tast d'aquest espectacle que es podrà veure demà aquí a l'Escorxador, a l'antic Escorxador. Tenim aquí amb nosaltres el Roberto, el creador de l'espectacle, del festival que podrem veure durant aquests dies. Roberto, explica'ns com ha estat poder treballar amb els espectacles que podrem veure demà i el que podrem veure també a l'Auditori d'aquí Tortosa. Bueno, pues, com ara ens estàvem dient abans, els quatre pols importants són art, ciència, natura i tecnologia. Llavors, aquí estem a un dels espais, per exemple, on ho estaves dient bé, era l'antic Escorxador d'aquí Tortosa i ara és el Museu de Tortosa, una de les futures sales que se ficaran en funcionament. I m'agrada molt, com veieu aquí, la barreja entre tecnologia i també, bueno, este toc així una miqueta bastant industrial que té esta sala. I, bueno, en aquest espectacle el que farem és una cosa que es diu qui ens salvarà de nosaltres mateixos. Ficar una mica el tema de la tecnologia sobre la taula i saber si la línia de la dignitat està propera o la tenim que tindre en compte. És complicat combinar la ciència amb l'art o forma part tot d'un mateix pack? A veure, jo crec que la gent que consumeix cultura entra dins d'un mateix pack de tot això que parlem. En esta proposta d'Artèria el que volem sobretot és respondre a les necessitats de la persona, la gent que viu actualment al 2021 i que s'interessa per, pues, lo que diem, per la dansa o pel teatre o per la ciència o per la tecnologia i per què no imprimir-ho tot això en arts escèniques, en un format d'arts escèniques. Llavors, un exemple que tindrem aquí serà Pere Estupinyà, un científic molt reconegut, com bé sabem, i una ballarina excepcional com és Anna Hierro. I fer aquest tipus de trobades de disciplines diferents crec que és vital i important. Doncs, Roberto, si et sembla, el que podem fer és seure'ns aquí i poder veure un tast de l'espectacle del que podrà veure la gent demà aquí al museu. Què et sembla? Me sembla perfecte. Arrenquem el nostre tècnic Oriol, que s'està ficant en marxa, i fem. Doncs ens seiem i convidem a tots els espectadors del Connecta 10 Comarques a poder gaudir d'aquest espectacle. D'un tostet, eh? Si el volem veure sencer, hauran d'esperar a veure'l aquest cap de setmana. Realment som uns privilegiats, eh? A més que aquesta proposta, ara en veurem un tastet, té molt bona pinta, com dèiem, aquest nou festival Artèria des de Tortosa, que es posa la primera pedra coincidint amb aquesta capitalitat de la cultura. I res, som uns privilegiats, insisteixo, cultura, art, ciència, de tot, amb aquest espectacle que veiem. Nosaltres ens acomiadem de...